Sabies que a YouTube hi ha receptes de cuina en català? Si les cerques, ens trobaràs a nosaltres. Jo cuino en català. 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 Aquesta és una iniciativa per la divulgació de la llengua catalana a les xarxes socials, on nosaltres volem aportar el nostre granet de sorra. I per aquest motiu ens hem engrescat a portar-vos una recepta de temporada per la Diada de Sant Jordi. Sí, cadascú portarà una recepta diferent. Esteu atents i atentes als nostres canals de YouTube i no us les perdeu. Som youtubers i ho som en català.